Des de l'Ajuntament de Sant Just Desvern treballem per assolir una igualtat de gènere en el món empresarial. Per aquest motiu, l'Ajuntament de Sant Just Desvern, Sant Joan d'Espí i Sant Feliu de Llobregat, amb el suport de la Diputació de Barcelona, crea el projecte Generant Role Models en Igualtat a les Empreses. Hola, bon dia. Sílvia, Isabel, a mi m'agradaria, com primera qüestió, que em féssiu més o menys 5 cèntims on parléssiu una mica de la vostra trajectòria professional. Isabel, tu ets directora de Recursos Humans de l'empresa Frigicoll, la Sílvia és la gerent de Bego Iberia. Jo realment de formació soc biòloga, el que passa és que després d'uns anys de laboratori vaig veure que m'interessava més el món comercial. Llavors vaig anar a diferents empreses del dental i vaig anar canviant també de departament, vaig veure una mica de comercial, fins que al final he acabat en aquesta posició de direcció dins d'una empresa on he tocat una mica tots els pals. En el meu cas, jo vaig fer psicologia de les organitzacions i relacions laborals també, i em vaig incorporar aquí a Frigicoll, l'empresa on estic ara, ja fa 17 anys. Acabava d'acabar un MBA a ESADE i em vaig incorporar aquí. Ja venia del sector de la consultoria de recursos humans, vull dir que ja tenia una experiència prèvia. I això, ja portem 18 anys amb aquesta empresa familiar a la direcció de recursos humans. Per arribar on heu arribat, heu tingut algun entrebanc pel fet de ser dones? A veure, dificultats en el món laboral n'hi ha i les tenen homes i dones. El que sí que jo he detectat, en el meu cas, és que potser en situacions les dones tenim una pressa, una necessitat de marxar, tornar a casa, tenim fills, tenim responsabilitats que els homes no tenen. I això crea petites diferències en el tema de l'organització en el món laboral. L'entorn directiu en general està molt masculinitzat, per tant, és evident que sí que hi ha un petit hàndicap i, sens dubte, el tema de responsabilitats familiars influeix també. Clar, tot això s'afegeix, en el meu cas, el tema dels viatges. És a dir, quan el teu lloc de treball implica viatjar, has de tenir una xarxa al voltant que et doni suport, que et permeti marxar i que algú cuidi dels teus fills perfectament. Has de tenir un marit que t'entengui, una mare d'emergència, però també moltes vegades implica molta més gent. La xarxa l'has de tenir, sobretot ser molt organitzada i molt planificada, però tot es pot, però realment amb aquesta planificació, sens dubte. Hi ha dones, noies, que volen agafar el camí de l'emprenedoria, de la responsabilitat directiva, etc. Quin consell els hi donaríeu? Que pel fet de ser noies no tenen cap entrebanc addicional, que elles amb la seva il·lusió i la seva força evidentment hi poden arribar. Han de tenir molt clar que hi volen anar, això sí, perquè et cal bastanta determinació per quan tens entrebancs d'aquesta mena no defallir. Penso que les dones en general tenim aquestes soft skills, aquesta intel·ligència emocional, aquesta habilitat que moltes vegades pels negocis, per la part comercial, per l'empenta i l'organització i la planificació que ja tenim de manera natural, els hi aniran molt bé. Per tant, que s'esforcin, que intentin ser molt bones amb allò que decideixin fer, això és bàsic, tant homes com dones, i que sàpiguen posar els límits i exigir el que realment, aquesta igualitat, vull dir, és una cosa que també hem d'exigir nosaltres mateixes, Per tant, endavant. Vosaltres dues, a part de les vostres càrrecs de responsabilitat que teniu, també formeu part del que és l'Associació d'Empresaris de Sant Just Impulsa, i l'experiència d'entrar dintre d'aquesta dinàmica, a part de les dificultats de feina que teniu en les vostres responsabilitats, què us sembla aquesta participació a nivell associatiu? És bonic l'intercanvi, coneixes altres realitats, coneixes també una mica el funcionament de l'Ajuntament, que moltes vegades ho desconeixem les empreses, i ens dona aquesta petita veu. Esperem arribar a poder tenir aquest intercanvi amb l'Ajuntament. De moment, des que hem començat, estem molt contents, ens portem molt bé amb l'equip que estem dins de la Junta ara mateix, i la idea és fer-la créixer i sobretot intercanviar necessitats entre les empreses i l'Ajuntament, i esperem fer un paper útil també aquí a nivell municipal. Doncs molt bé, Isabel, Sílvia, moltes gràcies per haver accedit a aquesta entrevista. Us agraïm molt, pot ajudar que altres persones també agafin aquest camí i res més. Nosaltres el que hem volgut, d'alguna manera, amb aquestes entrevistes és donar visibilitat a aquestes dones empresàries, dones emprenedores. Poden servir d'estímul a altres persones, a altres dones també, perquè tirin endavant els seus projectes. Creiem que és molt important donar visibilitat a les dones
que treballen en el món empresarial, en càrrecs de responsabilitat, i aquestes entrevistes han anat en aquest sentit. Gràcies.